Benvinguts a una altra tertúlia de Semifusa. Aquest cop parlarem de ràdios i música, perquè ja ho sabeu que la música va sempre molt lligada a la ràdio. Crec que no podíem entendre la ràdio sense la música, i per això hem invitat a 3 persones que venen de llocs bastant diferents. Tenim l'Ester Llena, que juntament amb el Pau Aguilera presenten el magazín nocturn La Nit Estèrica, on ja porten 6 temporades i parlen sobretot del món cultural terrassenc i de la música, sobretot de la ciutat de Terrassa. Benvinguda. Gràcies, igualment. Després tenim el Lluís Datis, director del programa Backstage de Ràdio Manlleu, que ja porteu 10 temporades. 13 temporades, perdó, m'he equivocat. I un programa on heu donat a conèixer tot el panorama usonenc, però ja ens estem ampliant a tot Catalunya, no? Sí, s'ha fet petit Osona i no, ja està bé, que et vinguin gent d'altres llocs per donar-ho a conèixer. Així vam començar, així se'n van enredar, i així continuem, i esperem continuar més. Molt bé. I després tenim des de la Garriga, amb la seva Rambla, el Pipo, DJ Pipo, que presenta Pipo Papiroflexia. Exacte. Que jo he de confessar que estic enganxat a la sintonia, Sí, Pipo Papiroflexia. Exacte, no, està clar. Sí. És un nou format musical, potser a veure, com sempre és diferent, com tots els programes, cadascú té el seu format, i suposo que el meu programa es tracta de mirar el meu punt crític i sobretot el crític amb la societat relacionat amb la música. Intento que el que passa a la societat també reflexi amb la música i per descomptat donar noves empentes als grups que avui en dia hi ha programes que entrevistin a grups, sobretot a desconeguts, que comencin i que aquests grups que vulguin començar a tocar i donar-se a conèixer, que ho puguin fer amb una ràdio convencional i a més, Ràdio Silenci de la Garriga, 10 temporades ja porteu i heu portat el bo i millor de la Garriga i de tot Catalunya, no, ja? Home, sí, de moment sí, vam començar, primer era allò una playlist, primer era una playlist, una fórmula musical meva, on donava sempre el meu punt de vista crític i sobretot en plan, el que dic, en plan societat. I és allò que van anar venint grups, i com veus que hi ha grups que van començar des del primer EP, com Xarango, que van començar EP, van vindre després, van anar succeint la Parentina, Ocas Grasses, tot, i també grups de desconeguts com Àngel de Santa Maria o grups desconeguts que vindran al meu programa, com el Convècia o el que sigui, que aniran venint. Molt bé. Això és el que tenim, Sí, és el que venim, una altra temporada i una altra. Una altra, perquè van venint grups i sobretot que es vulguin conèixer i veure's aquella il·lusió de presentar un projecte en mà és el que fa... I l'evolució, no?, també, que els veus presentant un EP, no?, després hi ha un disc sencer, no?, i vas veient... I que cauen. I dius, ui, ja no fan res, i aquella banda s'han reunit amb aquelles 2 bandes que es havien desfet i n'ha sortit una altra. Tornen al programa i tornem. Enfoquem una mica. Com us vau iniciar en el món de la ràdio? Perquè jo, per exemple, em vaig iniciar amb una ràdio il·legal a Terrassa, que tenies de dir, si venia la policia, tenies de dir que estaves fent les feines de neteja, no? Però vosaltres com us vau iniciar en el món de la ràdio? Ostres, doncs com de casualitat, com aquell que diu, no? Perquè a la ràdio municipal vam fer una proposta d'un programa. Nosaltres vam començar primer, érem 3 que fèiem el programa, l'Ester Gago, la Lourdes Medallo i jo, i després vam canviar, vam començar el Pau Aguilera i jo. I molt de casualitat, perquè jo no m'ho hagués plantejat mai, no?, de fer ràdio, i mira, comences i no saps com, doncs, pam, 6 anys, saps? Vull dir que... Però jo vaig començar a la ràdio municipal de Terrassa. I amb una secció d'agenda, concursos, entrevistes a grups, no? És un magazín nocturn i llavors una mica de tot, o sigui, des de coses interessants que poden passar a la ciutat o de gent que fa coses i sobretot sempre un grup de música, sempre una actuació musical, sempre ens agrada que hi sigui. I llavors, a part això, efemèrides musicals, el temps de cover, el concurs, bueno, diverses seccions que fem en el programa. Molt bé.
I tu, Lluís, com va començar la història? A mi em van enredar. Sempre, tothom va sempre tenia de l'entenc, això? Sí, em van dir, farem un programa de ràdio, es deia The Roots Music, i hi havia una entrevista, llavors jo havia de posar un concert en directe d'1 hora. I llavors hi havia, no sé, les entrevistes a mi m'inquietaven més, no? I dic, jo també vull ser-hi. I amb la Marta Colí, que vam començar, que ella em vaig aprendre molt de ràdio, tot el que sé, gràcies a ella, vam fer fora el director, perquè no ens agradava com gestionava el programa, i ell va passar de ser de 3 hores a 1 hora i mitja llavors, i va canviar, ja va ser el backstage. Va plegar la Marta i vaig quedar jo sol amb un altre equip i a partir d'una hora, i així doncs, i anar buscant bandes i bandes i a més, en el teu programa han passat molta gent, no? I també has tingut una col·laboradora molt important que ara està fent bolos per tot Espanya, la Paula Valls, sí, no? ha estat una de les becàries que vaig tenir. I encara col·labora, encara cada setmana m'envia una cançó i la seva reflexió i això. Sí, és una de les seccions que tenim, a part de l'anècdota de la música Menys. Qui la fa? Molt bé. I tu, Pipo, com vas començar una mica? Jo una miqueta, mira, jo ja de petit, ja amb 10 anys, a 12 vaig fer la primera connexió de ràdio que transmetia un petit futbol amb uns telèfons inalàmbrics que eren així de grossos, amb unes antenes així d'altes. Vaig començar així i va ser la primera incursió. Després, com que també he tingut anat, el meu germà també feia programes, tothom, els meus amics i companys també feien programes, és allò, jo també he sigut bastant malòman en allò que també m'agradava molt la música, doncs a mica en mica he anat incorporant i al final he arribat a part que també hi ha alguna pel·lícula que també m'ha inspirat, que la meva inspiració per haver arribat aquí és el Govern en Vietnam. La pel·lícula Govern en Vietnam per mi és l'essència principal de la ràdio perquè és allò, aquella connexió amb la gent que puguis entretenir-la, saps? És la meva connexió, vaja. I després, clar, la música, si pensem, hi ha moltes coses que sense la música, no? El cinema, la ràdio, hi hauria moltes coses que sense la música no existiria. Quin sentiment us porta a vosaltres la música? I sobretot a la ràdio, no? Que té, la música a la ràdio té aquella part de màgica, no? Triar les falques, triar els separadors, no? I a més vosaltres tres que us conec bastant bé teniu molt ben pensat, no? Això, el Pipo fica més música més balcànica, no podíem dir, el Lluís més música rockera, no? El que es fa aquí. Però té un inici bastant contundent d'aquí és... Sí, jo, per exemple, m'he desconnectat molt de la música de fora i estic molt connectat amb el que es fa aquí. Llavors, per mi el programa de ràdio és transmetre allò que es fa aquí a través de la música, no? I sí, cuides o intento cuidar el que és el programa i les falques i aquestes coses. I vosaltres també? Nosaltres fiquem una mica de tot, és molt variada la música que posem, però sí que sempre ens agrada la primera cançó que posem que sigui canyera, perquè així comences el programa ja com, saps, amb energia, perquè si no, saps, ens agrada que començar així amb canya i tal. Però fiquem, bueno, tot tipus de música. I amb el Pau també feu unes falques molt divertides, no? Sí, bueno, s'intenta. I què significa la música per vosaltres en el programa? Com la utilitzeu? Deu per començar més enèrgicament, per presentar els invitats? Com la gestioneu, la música? Com la treballeu? Mireu els temes que poseu? Com ho calculeu tot? A veure, expliqueu una mica. Jo, per la meva part, intento viure el moment. Pràcticament el meu programa, com potser el preparo 2 hores abans. No preparo, diguéssim, una setmana abans ni 15 dies abans. Vull dir, preparo 2 hores abans per la ciència perquè m'agrada viure de l'actualitat. I segons l'actualitat intentes posar un tipus de música o un altre o intentes ambientar-la segons el dia, saps? Perquè com aquest dilluns va ser la violència masclista, doncs intentes buscar cançons contra la violència masclista, tot això si intentes involucrar la música amb la societat i amb el que intentes transmetre, vaja. És això el que intentes fer. Jo faig com tu, 2 hores abans del programa vaig allà, miro el convidat que tinc, perquè esclar, jo depenc més del convidat. Llavors no trio la música, trio les 2 cançons primeres, que és una novetat que hi ha
qui pugui haver-hi per aquí, l'altre és una cançó dels concerts que es fan per la Plana, i esclar, tot depèn del convidat que tinc. Llavors ens escoltem la música del convidat, si fa acústic millor que millor, i és ell qui tria les cançons que posem, que vol que se sentin més, no? Jo sóc l'única que ho foto una setmana abans, doncs. Bueno, això és implicació, clar. Doncs no, perquè a més, clar, és un programa que és això, té molt contingut, encara que duri una hora té molt contingut i, clar, busca totes les cançons i tot, i a més m'agrada molt planificar-me un temps, saps? Sempre. Però, bueno... Home, sempre hi ha aquell temps, que sempre tens de la planificació del temps, però a vegades també l'actualitat et fa canviar. Sí. Fa canviar la història. Sí. També el convidat, tot et fa canviar la història. Bueno, clar, a vegades prefereixo viure el moment i tindre la sensació del que sents en aquell moment que no pas planificar-ho, perquè després el programa per mi després sona una miqueta més fred, que està bé igual, és bo igual, però no té aquella essència del directe, vaja, que és el que intentes fer amb la ràdio, vaja. Molt bé. I la ràdio va començar el 1920 o més enrere, crec jo. Com valoreu l'evolució aquesta que ha tingut la ràdio? Perquè jo crec que la ràdio ara havia quedat com una mica traçada, però ens ha sabut molt involucrar-ho amb les xarxes socials, no? I torna a estar igual de viva que potser estava abans o més, no? Home, la ràdio sempre serà la ràdio, o sigui, és el que queda, no? És l'essència de tots els medis de comunicació, sempre, no sé, crec, Clar, que arriba a tothom, vull dir... Jo havia fet un programa de ràdio, deu fer 30 anys, i anàvem amb els vinils de casa. Clar. No? Érem dos companys, i què posarem aquest dilluns? I doncs anirem per aquí, i agafaves els vinils i allà, clar, és molt diferent ara. Ara és una altra història, el programa que faig també no té res a veure amb el que havia fet, no? Però l'essència aquella de portar els vinils i les novetats de la setmana, amb el que abans, això s'ha perdut. Bueno, clar, abans, a més, si sonaves a la ràdio era com uau, no? I ara havent-hi tot el que són plataformes digitals tiren més cap aquí, però la ràdio sempre... Però que és viva, jo penso que sí. Escoltarà la ràdio. Sí. I s'alimenta de les xarxes i tant. Bueno, és que la ràdio per mi és la companyia de la feina, de la gent que treballa, de la gent que no... És una eina que hem d'escoltar. Com és una eina d'escoltar, vull dir que és molt vàlid pels treballadors, els que treballen de paleta, els que van a fora, tots els que circulen en tren, que es posen els Walkmans, tot és essencial. Vull dir que per mi la ràdio és més viva que la tele. Encara que també el directe és més directe a la tele que la ràdio, però per mi la ràdio és més viva que la tele, pràcticament. M'has fet pensar en Ràdio Teletaxi. Per exemple, Ràdio Teletaxi. Per exemple, és el... Com passes per una obra, Inclús hi ha grups, hi ha els grups que en diem els grups de la benzinera, que saps que és l'essència aquesta, no? I això és l'essència de la ràdio, vull dir que els grups de benzinera que no estan a les grans plataformes ni a les grans teles, que a vegades ni surten, aquí és on està la força de la ràdio. Molt bé. I ara us faré una mica suar. A veure, per una persona que no hagi escoltat mai el vostre programa, com el definiríeu? Una persona que diguis, escolta'm el programa, és així, aixà i així. Com ho faríeu? Fa suar, Jo animaria que tothom escoltés La nit estèrica a la ràdio municipal de Terrassa, 95.2 FM. I no, és un programa divertit i jo què sé, divertit, entretingut. I es fa ameno, que diuen, no? Sí. Tots els dijous... De 9 a 10. De 9 a 10. I el backstage de 9 a 10 el dilluns. De 9 a 10 el dilluns, al 107 de Ràdio Manlleu. En aquest programa presentem els músics i les cançons, però no és allò un programa d'entrevistes i aquelles preguntes, és parlar amb el músic i que ell t'expliqui. I llavors m'han vingut moltes bandes i molts músics que el que escoltes dius, ai, això, i en canvi allà per lo que t'explica dius, i ho veus molt diferent. És una mica el backstage, no? El rere l'escenari de cada músic.
I el Pipo... El meu, pues, jo intento jugar amb la música, diguéssim, per això li vaig dir Pipo per reflexia, precisament perquè vull jugar amb la música i jugo amb música amb l'actualitat, amb els músics, amb els que venen, intento jugar amb ells, amb tothom, i si volen jo jugar amb mi, amb la música i escoltar la ràdio musical meva i sentir les meves playlists i les meves sensacions i les meves expressions, pues és aquí el meu programa. De fet, són sensacions i expressions musicals. I podem escoltar quin dia a Ràdio Silenci? Pues el dilluns de 10 a 11, cada dilluns a Ràdio Silenci, 107.4 de l'FM. Aquí esteu a tocar, eh? 107.4, però vull dir que malament les emissores locals tenen la seva ubicació i si estan legals no passen d'allò, però per això tenim les xarxes. I el podcast. I el podcast, també el podcast. O sigui que no hi ha excusa, No hi ha excusa, tenim l'e-podcast, les xarxes i tot, avui en dia tot es pot fer, fins inclús tenim aplicació de mòbil, tot es pot escoltar, vull dir que... I creieu que, com dèiem abans d'entrar a gravar, la gent últimament amb els podcasts també escolta més la ràdio? És un nou sistema que abans potser no teníem, no? Abans et passava el programa i ja t'havia passat i ja no el podies sentir, no? I ara, bueno, tens l'opció de... No l'he pogut escoltar, agafo el podcast, el sento... Com ho veieu, això, vosaltres? Va molt bé per recuperar un programa per això, perquè a vegades per horaris no et va bé escoltar-ho en aquell moment i et fa gràcia escoltar aquella entrevista amb aquell músic o el que sigui i va molt bé, i crec que el podcast va molt bé. Jo també, perquè a més sabem si t'escolten o no t'escolten. Exacte, i sabem quanta gent s'ho ha... Jo torno el dilluns i el tècnic em diu aquesta setmana n'hi ha hagut tantes. I dius, bueno, doncs és una altra cosa que també dius, tornem a fer programa. A més t'anima i a més sobretot pels grups que venen d'entrevistar per fer la seva promoció, els hi va molt bé això. Sí, perquè et demana, i t'escolta molta gent? Mira, hi ha tantes descàrregues aquesta setmana. Però ja no és la gent, sinó que el propi grup es pugui promocionar-se. No és la pròpia gent que nosaltres escoltim, perquè a vegades tothom té la seva... Ho poden penjar a les xarxes. Però sobretot pel grup musical que ve a entrevistar, per la seva pròpia promoció, li va molt bé, vaja. I ja per anar acabant, que se'ns tira el temps a sobre... Ja? Sí, emetem per YouTube i és un contingut una mica menys, si no la gent... No, quan estàs a gust sempre passa res. M'agradaria que m'expliquéssiu també una part que la gent no coneix de la ràdio, que és aquesta màgia que hi ha entre la mirada, perquè clar, no pots parlar, perquè quan estàs a l'aire ho has de fer tot amb la mirada amb el tècnic, amb els teus companys, i m'agradaria que expliquéssiu aquest backstage de la ràdio, no? Diguéssim que la gent, doncs, aquesta que hi ha entre la gent, aquesta manera de fer que fa que el programa circuli molt bé, no? Bueno, jo crec que és molt important, per exemple, si tens un tècnic que està, o sigui, que et mira, que està per tu i tal, és molt més fàcil el programa, saps? Però el que passa que acabes fent senyes, saps? Allò que... Però sí, és molt important, saps? El contacte visual en el moment perquè no pots dir les coses i que t'entenguin, no? Jo tinc una d'aquestes senyals amb el tècnic i és aquesta. Sí. Que veus que hi ha aquell espai i veus que el tècnic està... Sí. Llavors es posa... No, però una de les coses que també és... I sap greu que no les puguis emetre, és quan estàs escoltant una cançó de la banda que tens allà i t'estan explicant coses en aquell moment que no surten en antena. I allò que dius... Obrim el micro, no? Perquè si ho demanes després s'ha perdut aquella frescor. No? Ja t'ho tornen a explicar i és... A moltes bandes com venen m'interesso al mínim, perquè llavors en antena t'ho expliquin tot, perquè si t'ho han explicat doncs perd una mica aquesta essència, no? Però el que t'expliquen a micro tancat és brutal. És brutal. Jo procuro el dels meus companys, diguéssim, de ràdio, però a part jo afegiria és, sobretot quan ve un grup en directe, com allò, la sensació de tindre al seu costat i sobretot quan van directes amb acústics i tot, tindre aquesta sensació
potser una miqueta egoista, que t'estan tocant per tu, que sigui pels altres, perquè t'estan només quasi bé, tens l'exclusiva teva de tindre aquella música allà, això per mi no té preu, aquella sensació que aquells músics t'estan tocant per tu, pràcticament sí que és veritat que t'estan tocant pels oients, però tens la sensació d'estar, hòstia, estic amb ells, m'estan tocant una cançó i això per mi és molt meravellós, vaja. Molt bé. I alguna anècdota divertida així ràpida que us hagi passat a la ràdio, alguna cançó que no entra, algun invitat que no ve, alguna història així? Sí, bueno, ostres, no sé, va haver-hi una vegada que n'hi va haver-hi un que va arribar 5 minuts abans que s'acabés el programa i vam haver que allargar allò que, clar, vas allargant les seccions, vas allargant el programa i veus que l'entrevistat no arriba i es presenta, no era a les 10? No, acabem a les 10, saps? O sigui, començàvem a les 9 i res, va entrar, va dir hola i vam acabar el programa i diuen això. Home, amb 13 anys n'hi ha moltes, d'aquestes que no et venen, perquè al final vas fent i no és que t'arribin 5 minuts. No, a mi venim han vingut tots, em sembla, però m'han arribat tard alguna vegada. Jo en tinc dues a destacar, i una és una banda que eren 6 músics, tens un programa i et porten la seva música, 2 cançons, amb un pen. I només parlava un. I deia, sí. Oi, sí, no. Aquestes també. Perquè la que anava a dir alguna cosa, l'altre el picava del costat. Sí. Saps que és una hora amb 2 cançons, amb una banda de 6 persones i que no et diguin res? A més, diguessin alguna mica més de cançons i estilo del CD, però... Sí, però clar, es van presentar amb 2 cançons i clar, i comencen a fer preguntes i... sí. Explica't una mica, no? No. Sí, perquè és que això el convidat hi fa molt, si no et dona joc... Són ells que s'han de venir a vendre, no? I l'altre és que em van convidar a fer una entrevista al Zulu 930 i em vaig desplaçar al lloc que feien l'actuació i de taloners hi havia la pegatina. I jo entrevisto el Zulu 930 i acabo aquesta entrevista, que era d'aquestes in situ, i em venen 2 nanos i m'han dit, escolta, ens podries entrevistar a nosaltres? Diu, ens diem la pegatina i toquem de taloners. I dic, doncs sí, guaita'ls. I atrapa'ls ara, Exacte. Atrapa'ls, això. Doncs jo, d'anècdotes, doncs mira, des que no han vingut i que tinc que fer jo la pregunta i la resposta, això també ho he fet molt, com d'allò. Exacte, sí, és així. Exactament, el mateix. Vull dir, acaba parint el grup per descomptat, i l'altra anècdota és que quan vam vindre un grup, diguéssim, el grup Charango, doncs sonava el mòbil i per sort va sonar una cançó del Charango. El mòbil, que teníem posat la cançó del Charango, diguéssim, això, per sort teníem posat la cançó del Charango, em va dir, que això ho has preparat? I diu, no, però a part d'això, aquestes 2, diguéssim, anècdotes, diguéssim, que m'han passat. Vull dir que quan no ve un grup, ja vull dir que el grup que no vingui, vull dir que penseu que tindreu la pregunta i la resposta. La resposta no sé quina serà, us aviso. Molt bé. Doncs moltes gràcies per haver vingut de Terrassa, Manlleu i la Garriga. Gràcies per haver vingut aquí als estudis de Totopà del programa Semidifusa, aquí a Sabadell. I, animar tota la gent a seguir escoltant els seus programes i com tots tants que aposten per la música i ens veiem properament amb més contingut.